La història d'Ivan Illich era de les més normals i corrents, i també de les més terribles. Carreres en diferents ministeris de Sant Petersburg, que evidencia que un individu que ha arribat a una bona posició no se'l despatxa mai. Les noves obligacions d'aquell càrrec, molt important. La possibilitat de jutjar i... Va tenir la casa gairebé arreglada, tot plegat. No hi ha casa molt agradable i graciós. Abans de Cap d'Any va venir el cunyat Ivan Illich deixant de banda uns quants dies amb la que família. havia mostrat Aquella mentida fins que ara. s'havia cregut tothom, que ell només estava... Aleshores va passar una cosa molt desagradable que va alterar aquella existència tan feliç. No us amoïneu, senyor. Tinc temps de sobres. Ivan Illich li va manar que li aguantés les cames. Esbufegant, es va jupir per que fos diumenge, es va donar un cop de colze contra la veueta i va tomar un empeny de ràbia i la va tombar. Va, pega'm més, va, més! Però per què? Què t'he fet jo? Ivan Illich només volia saber una cosa. Tenia una malaltia greu, o no?